Pau Masó és fill de Sal i va néixer fa 85 anys en una família de flequers. Viu al carrer llarg de Sal, a sobre la plaça, on juntament amb la seva germana cada dia fan el pa que posem molts a taula. Pau Masó és un home cult i amant dels clàssics. De jove va fer teatre al Patronat Sant Luis Gonzaga de Sal, on a més de fer d'actor també va codirigir obres. Confessa que no ha tingut mai bona veu i que era un cantant que sempre feien emmudir sutilment. Masó és l'autor també del pa de crostons que va servir de model per fer el motllo dels pans que ara vesteixen la façana del Museu Dalí de Figueres. L'any 88, Pau Masó va ser anomenat fill predilecte de Sal. Tenim al nostre plató un flequer assidu als programes i a les presentacions de la Festa Major de Sal. Aquest any el nostre convidat fa una reflexió personal de l'embalat com a aspecte màgic en el programa de Festa Major. El nostre flequer és Pau Masó. Bona tarda, senyor Masó. Bona tarda. Ens faci 5 cèntims d'aquesta presentació que fan al programa de la Festa Major de Sal. Sí, en la sol·licitud que em va fer la Farga, més bé dit el convit que em va fer la Farga perquè hi col·laborés un any més, varen fer evident que tot el programa, o almenys la part central, versaria sobre els embalats. Jo vaig pensar que era molt adient llavors parlar de tots els embalats que he conegut en la meva vida. No ha sigut gaire difícil això, perquè recollint programes de festes majors anteriors ja sabia que allà hi trobaria una bona font, perquè gairebé sempre versava sobre embalats, d'escenes que passaven amb un embalat gairebé sempre. L'embalat el vaig conèixer jo de molt jovenet, perquè estava aixecat generalment a la plaça, prop d'allà, a davant gairebé, de l'actual fàbrica Antoni Gassol. Llavors jo només havia de sortir al pas de la porta i ja el veia. Veia l'embalat blanc i blau, veia les banderes onejant, proclamant els 4 vents, l'alegria de la festa major. I a la nit, doncs, transparentava una llum màgica gairebé. Des de llavors vaig considerar jo gairebé l'embalat com a símbol de la festa major. I llavors les sardanes a la plaça, doncs un altre sentit ja també de la festa, un complement de l'embalat. Tot això entranyava la festa major, per mi, de tal manera que en el programa, en el Parlament, en el pregó de la festa major de l'any 88, sí, doncs em vaig parlar-ne. Era un càntic a l'embalat, era un elogi de l'embalat. Parlava gairebé de molta cosa, però aquest era sobretot, i ell lamentava que a Sal, que compten 3 embaladors de fama reconeguda a totes les comarques gironines, haguéssim de considerar l'embalat com un somni inassequible, com una cosa que no es pot abastar. I vostè ho lamenta, en aquests moments que no es faci embalat. Mani? Vostè ho lamenta que no es faci embalat en aquests moments. Molt, ho lamento molt, em sap molt de greu. Ara, segurament fa uns 12 anys que no n'hi ha d'embalat a Sal. Ja no hi ha banderes onejant al vent, ja no hi ha ratlles blanques i blaves d'un embalat, no hi ha res. Ara la festa major és com una gran festa de carrer només. No hi fa per res que es faci al pati, que s'estigui la fresca i tot, però li falta solemnitat a la festa major. Perd el nom de major. Llavors és una festa, una festa més gran, una festa de carrer però molt ampliada, ajuntada a totes les festes del carrer, i per res més. Ara jo, de natural una mica somiador, llavors me'n vesteixo un d'embalat, per mi tot sol. En el meu dintre me'n faig un. Em recorda tots els embalats de la meva vida, des d'un temps llunyà, molt remot gairebé, quan vàrem endevinar que els llavis de les noies s'havien fet per somriure i també per hostatjar la gràcia alada d'un petó, fins als nostres dies. En els nostres dies en què ens acompanyen encara, sempre de manera somiadora, amics que ens han acompanyat durant tota la vida. Molts ja no són certs vivents, però en aquest embalat fet dintre meu encara hi respiren aquesta gent, encara els veig jo.
Per tot això que està dient vostè, senyor Masó, hem d'entendre que ha estat una persona molt somiadora i, a més, un gran poeta, gairebé. No, poeta ni de bon tros, somiadora massa. Massa, amb la vida no es pot somiar. S'és molt feliç quan somies, però s'atravessen uns ratos magnífics, somiant sempre, però potser havia d'haver tocat una mica més de peus a terra, jo. No esperar tot el que esperava de la vida, no esperar tant. Creu que fent de flequer no ha pogut tocar de peus a terra? Com? Fent de flequer no ha tingut massa temps per somiar, potser? Sí, valga'm Déu, si no és pas un esclavatge, la feina de flequer. Molt n'he tingut, molt i molt de temps, i tant. He tingut temps per llegir, per col·leccionar llibres de tota mena, revistes, història de tota mena. Només li diré, modèstia a part, que potser tinc 3.000 llibres o una mica més encara. Sempre, amb allò del somiar, sempre esperant, quan siguis vell, al matí aniràs a donar vols pel poble o als pobles del voltant. I a la tarda t'asseuràs aquí, allà on vàrem seure aquell dia vostè i jo, t'asseuràs allà i llegiràs. Tota la tarda estaràs llegint, repassant llibres de la joventut i d'això. Doncs, bueno, miri, ara ja no puc fer-ho tot això. De manera que és un cas perdut, ja. Sí, val a dir pels nostres telespectadors que no ho saben, que vostè, per problemes de vista, sobretot, no pot llegir tot el que li agradaria. I, per tant, per vostè això és gairebé una crueltat. No poder llegir tot allò que vostè desitjaria estar llegint en aquests moments. No puc pas llegir, no, res en absolut, res. Ha de venir algú a llegir-me. I cada dia la gent té més feina. I no li queda temps per poder llegir. Hi ha hagut vegades que inclús he hagut d'implorar quasi bé que me llegissin un tros qualsevol. Inclús una vegada vaig amb una persona, li vaig dir: prega a Déu, prega a Santa Llúcia que et conservi la vista, perquè sabràs llavors lo dolorós que és haver d'implorar amb algú que et llegeixi, perquè tu no pots. Que és gairebé de forma diferent, evidentment, com demanar: deixa'm aquest bastó, que no puc caminar. Sortosament vostè té una feina que és manual. Sí. Si hagués tingut una altra mena de feina, no hauria pas pogut fer-la. Llavors no sé què hauria passat, hauria estat entristit completament. D'aquesta manera em distrec molt en el pastador. Faig únicament la feina que el cos me permet, evidentment, però és bonic, t'entretens, et passa el dia que no te'n dones compte. M'agradaria que em definís vostè l'ofici de flequer. L'ofici. L'ofici de flequer és un ofici que si no s'hi té vocació gairebé no es pot fer. Sense vocació no es pot fer, perquè és un ofici molt sacrificat. Ara, per exemple, aquests dies de la festa major hem de treballar cada dia. No tant com molts anys enrere, perquè ara es menja molt menys pa que no pas temps enrere. Ara hi ha molta altra cosa. Després vàrem començar a dir a alguns metges que el pa engreixava massa, que no se'n pot menjar, perquè no va bé i tot això. I molta gent ho ha seguit. Però d'altres et diran, per exemple... Bueno, en fi, això no fa el cas. No es treballa pas tant, però ja has de ser-hi contínuament. Ara tancarem, farem un mes de vacances, però 2 o 3 dies d'haver tancat necessites netejar el forn, netejar els magatzems, acondicionar-ho tot, esterrejar-ho, desgratar-ho bé. I llavors 3 o 4 dies o més dies abans d'obrir la botiga ja necessita també acondicionar el forn. Per tant, no són unes vacances complertes, en absolut. Qualsevol altra professió acaba l'últim dia de vacances i va l'endemà a treballar tranquil·lament, tot segueix igual. De manera que sense vocació d'aquest ofici es torna insuportable. N'hi ha molts que han començat, jo he tingut molts aprenents i... I li han durat poc? I només un va continuar, i prou. Els altres no, varen canviar de professió. Massa sacrificat, masses hores. Sobretot això mateix, sí. De fet, vostè ve d'una família de flequers. El seu pare ja ho era, flequer. Sí, el meu pare va venir a Salt a obrir una fleca que feia molts anys que estava tancada, l'any 1901. L'any 1901? 1901, de manera que aquesta fleca aquest any ha fet 95 anys. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. M'agradaria, me fa molta il·lusió, per tot, per viure, perquè encara que tingui aquesta dificultat de llegir, trobo que la vida és bonica. Doncs dóna gust de viure. En qualsevol moment et sents feliç.
Doncs, de què me deia ara vostè? Sí, recordant que el seu pare havia obert una fleca l'any 1901. Sí. Vostè sempre ha sigut... M'agradaria, Sí, digui. M'agradaria ara arribar a celebrar el centenari de la fleca. Ja li queda poc. 5 anys. Sí, però què són 5 anys? M'agradaria molt viure's, m'agradaria molt. Ho celebraria d'alguna manera especial? No, em fa l'efecte que no. No, em fa l'efecte que no. No s'atreveix a avançar-ho? No ho sé, com? No s'atreveix a avançar-ho? No, és que no ho sé què faria tampoc. No ho sé pas. Vostè sempre ha recordat que va ser un gran admirador del seu pare. L'admirava molt el seu pare, vostè. Sí. Em va pujar d'una manera, no diré ben severa, però Déu-n'hi-do. Hi havia moments de molta tendresa, també. Per exemple, com que ja estava una mica delicat, allà als 70 i pico d'anys i tot això, la meva germana sortia un diumenge i l'altre sortia jo. Jo a vegades, abans de marxar, la meva germana li deia: vine una mica aviat, que aquesta nit vull anar al teatre. El pare botzinava: sí, home, t'has d'aixecar a les 4 del matí i encara vols anar al teatre? Sembla estrany, home, la salut, has de mirar amb la salut i tot això. Jo no deia, mai contestava. Llavors podia llegir, deia: pare, me'n vaig allà al menjador, llegiré una mica, i tot això. Crideu-me. Bueno, doncs venia el pare allà, que havia botzinat, i em deia: escolta, amb un to així una mica sever, no deies que volies anar al teatre? Doncs vinga, ja t'he fet escalfar aquell plat de sopa i t'he posat 2 costelles a la brasa perquè els puguis menjar. Veieu, botzinava perquè volia anar al teatre, però en el fons se sentia pare i me preparava les coses perquè pogués sortir tranquil·lament. El meu pare era un home que va delegar la seva autoritat paterna, seu patri potestat, en els mestres. Després d'ell, el mestre ho era tot. Els admirava molt. De tal manera que si alguna vegada jo havia fet alguna entremaliadura, que sempre se'n fan quan s'és petit, i arribava més tard, el pare em deia: com és que vens més tard avui? És que el mestre m'ha castigat. Deia: algun en devies haver fet. Mai va preguntar què. Així és com jo sabia d'algun altre que s'hi havien castigat perquè havia fet justificat el càstig. Doncs anar allà, senyor Moreno, el pare no hi va voler anar mai. Per ell ho era tot. La confiança en el mestre era bàsica. Sí, i jo des de llavors he sentit una gran admiració pels mestres. Sí, en els programes de la Festa Major, en 3 o 4 ocasions, els he elevat molt. Els recorda sempre. Sí, els recordo tot, molts detalls. I penso que si no hagués sigut flequer o hagués hagut de canviar de flequer, m'hauria agradat ser mestre d'escola. D'escola? Sí. De primer ensenyament. Sí. No, poder llavors hauria somiat amb ser professor d'institut i qui sap si aixecant més el vol d'universitat. Però penso que hauria sigut molt feliç sent mestre d'escola. Però d'aquests que viuen al poble, que veuen a la mairada contínuament, que deixen els jocs pel carrer, els pocs carrers que es pot jugar, i diuen: allà ve el mestre, i el van a saludar. Que els pares els hi poden anar a consultar coses perquè són allà al poble mateix. D'aquesta mena. És dir que, com jo recordo que estàvem tots admirats mirant el mestre, l'últim és el que tens un record més present sempre, que era el senyor Lluís Moreno Torres, doncs que l'estaves admirant, doncs penseu, tenir tota una colla de bailets, de nois allà, que t'estan mirant, que t'escolten i que creuen tot el que els dius, anar-los formant. És una gran responsabilitat, això. Mona? És una gran responsabilitat. És clar que és de responsabilitat molta, però com que es tracta només d'educar, no d'inculcar idees que puguin tenir un caire polític. Sap què vull dir? Sí. Purament un gran amor al bé, perquè ens explicaven, doncs, del bé comú. Per exemple, que ara no es fa gaire, respectar els bancs públics, respectar les flors i tota aquesta cosa, respectar el poble, estimar el poble sobre totes les coses. Sí, tot això és molt bonic, jo penso. Vostè, quan tenia 8 anys, ja ajudava el seu pare a la fleca. Bueno... Recordi això que em comentava vostè, que el seu pare li deia que anés a replegar feixines. Què són feixines? Bé, no, bueno, el que passava, que, mireu, de picardia n'hi ha hagut sempre. Sí. Per exemple, venia un buscatà i portava, deien, descarregava feixines allà amb una placeta que tenim a darrere, la placeta Juli Garreta. Sempre havia sigut la placeta. Vaig estar molt content que li van dir la placeta de Juli Garreta, però per tothom gairebé és la placeta sempre. Tothom sap on està situada i el que representa per tots nosaltres que tenim una sortida. Doncs venia aquell home, els descarregava
i deia, paret, n'hi ha 110. Molt bé, quan val? Els hi pagava. Llavors el pare veia que no li duraven el que li havien de durar. Sí. Que 3 dies o 4 abans o 5 li havien fallat aquelles, i un dia me va dir, hauries de venir més aviat. Però hauria d'explicar primer què són feixines, perquè hi ha molta gent que ens està veient i no saben què mireu, són. Ara, actualment, com que hi ha tantes serres, gastem feixos de llenya de pi, sobretot de pi, doncs va molt bé per escalfar el forn, i fa una flama bonica, maca. Aquest forns que fas el foc a dintre, doncs és molt maco quan es pot veure, perquè hi ha coses molt curioses. De vegades s'escapa una flama, s'escapa de les altres i dona una volta per tot el forn. I té tonalitats blaves i vermelles i grogues. És bonic allò, és un poema quasi bé. És bonic a més no poder. Això de les feixines, els bosquetans els anaven en el bosc, quan tallaven, el bosc quedaven molt nets, llavors no hi havia tant perill d'incendis com ara, perquè tot això, aquests matolls, s'arraconaven. Feien uns feixos llargs, i n'hi havia d'arbós, de bruc, n'hi havia de moltes classes. I llavors es ficaven a dintre el forn i s'encenien. Quan els arraconaves cap endavant, amb un tiràs, que era una eina expressa per recollir, generalment sortia tot un piló d'espurnes molt maques. El meu pare me deia, rient, veus? Veus? Tot un piló en sortien, semblaven focs d'artifici. Veus, són nois que s'escapen d'estudi. Perquè quan sortíem de l'escola, tots sortíem a pilons. Sí, corrents. Tots corrents. La sortida era gran, tots sortíem corrents i anàvem escampants, i allò el pare deia que era això. Doncs m'ho feia comptar, dissimuladament, i jo deia, pare, ho he comptat bé, només n'hi havia 100 de justes. Aquell home ja m'ha enredat. Llavors li deia, com venia el bosquetà, deia, no pare, es vas equivocar, perquè el noi els va haver d'entrar, no els havia pas d'entrar en aquella edat encara, però m'ha dit que només hi havia aquestes. L'altre, poder sí, no vull pas dir, ja els he descomptat, per dir, no els he descomptat, però procura, perquè llavors em va malament i ni per la feina. I era per això que a vegades havia de sortir més aviat. No vull pas dir que alguna vegada, segons si la feina es havia retardat, perquè era una època aquella que no podies pas tenir gran confiança en les companyies elèctriques, perquè de la manera que estaven posades les xarxes, un dia de molt de trons i llamps quedaves gairebé sense llum, moltes vegades, i trigaven molt, llavors, a arreglar aquella avaria. Havien de venir a peu des de Girona amb uns carretons i tot aquesta... Avui dia està motoritzat tot això i en fan molta via, és molt ràpid, telefones i venen molt de pressa. Doncs llavors havia de retardar la feina i el pare havia d'activar més, llavors havia d'anar més de pressa i me deia, vine de seguida sortint d'estudi perquè m'ajudaràs. És dir que ell posava el pans al forn, jo agafava les paneres, els pallissons, com se diuen al nostre argot, d'allà, i els hi anava donant damunt i s'avançava sempre un quartet. Vostè, quan va ser més jove, va ser membre actiu del patronat Sant Lluís Gonzaga. Sí. És correcte, això? Sí, no, inclús quan no era més jove, inclús de petit, en aquesta edat dels 8 anys o dels 9, doncs el meu pare ja s'hi va fer soci del patronat de Sant Lluís Gonzaga. El patronat de Sant Lluís Gonzaga era un centre catòlic i catalanista, era forja de catalanisme, però molt, de tal manera que durant la dictadura del general Primo de Rivera el varen clausurar diverses vegades, per 2 o 3 mesos, en una ocasió perquè es va cantar, era hostatge al patronat de l'Orfeó Rossinyolenc de Sal. El va fundar el senyor Didac Bové, en pau descansi, i n'era el director també. A més dels concerts que feia, que en va fer inclús a Girona i en altres, a Anglès i a molts altres llocs. A més d'això, doncs, llavors també es cantaven caramelles a la nit de Pasqua i organitzaven també la cavalgada dels Reis. Bé, doncs allà en el patronat... Per cert, senyor Masó, vostè té una anècdota molt divertida amb això de la cavalgada dels Reis. Ah, sí. Ens ho recordi, sisplau. Sí. Un any me varen fer patge del Rei Negre. Els cavalls els aportaven els pagesos d'allà. Els coneixien, anaven molt ben endomassats, moltes noies del poble feien vestits, que ja servien per l'any següent, i llavors doncs a mi em va tocar ser patge, me varen ben emmascarar i tota aquesta cosa, i llavors un gran sarró, d'acord amb l'indumentària, ple de caramels,
i me deia, de tant en quan deixa la brida del cavall i reparteixen tota aquesta mainada que amb els fanalets anaven cridant visca els tres reis de l'Orient, com toca, aportin coses a tota la gent. Bueno, i de tant en quan jo, doncs, agafava un grapat, el donava aquella manera, i de tant en quan dissimuladament em ficava un grapat en la butxaca. Sí. Explicava jo un any en el programa de la Festa Major que no era pas per llamina dura que ho feia, només per demostrar que no era cert aquella dita de que el sabater és el més mal calçat. Per tant, jo sempre sol ser certa. Aquell dia hi anava molt, sí. Doncs de negre. Llavors vam arribar, la cavalcada va arribar al patronat i el senyor rector, mossèn Joan Alabau, me va dir fes veure que dius alguna cosa aquí, en veu alta. Jo llavors faré veure que ho tradueixo. Jo vaig pensar, escolta, els dos nois del mestre, en Lluís i en Josep Moreno, llavors estudiaven la normal. I en aquella època els normalistes es havien fet una espècie d'himne que el cantaven quan les coses anaven bé. Quan no hi anaven, que els exàmens no havien anat gaire bé, llavors no ho feien pas. I cantaven. I era molt curiós, perquè no hi posaré la música, perquè he cantat sempre molt malament, jo. Però deia, més o menys la lletra deia macacafuc, clat, xinfuc, clat, xiribic, xiribic, macau. Ostrat, xiribic, enrisqui, jamalaquisqui, jau, malajau, quiqui, xangui, tire perinyangui, sí. Esclar, la gent quedaven així. Sens dubte tot un discurs. Com? Sens dubte tot un discurs. Com? Que tot un discurs, això que m'acaba de fer. Bueno, sí, tothom va quedar parat i el rector em va mirar una mica severament i va dir, el patge ara traduït diu que està molt content el rei perquè sap que els nens i nenes fan molta bondat, que els pares estimen molt, etc. Però com vàrem deixar al balcó, em diu, un altre any, Pau, en triem un altre. Per això, perquè tu és massa xerrapetes, en el sentit que havien ronat massa estona. Sí. Però com que després molta gent de dintre de la Junta i tot varen dir que ja havia estat bé aquesta nota una mica còmica, no? Doncs llavors l'home va suavitzar i va dir, poder saps tu mateix. Exacte, ja en parlarem de cares l'any que ve. Sí. Vostè hi havia fet teatre també i dirigit obres en aquest patronat. Sí, en el patronat aquest doncs hi havia dues seccions, la infantil, a la que jo formava part, i després la d'art modern, que era del Grans ja. I de teatre deien que ho feia bé. El mal venia com feien una comedieta musical que es havia de cantar. Com que jo desentonava horrorosament, doncs llavors havien de donar el paper amb un altre. Com a comediant diu que ho feia força bé. Ara com a cantant era horrorós. De tal manera que el director, quan ensejàvem, per exemple, alguna sardana per cantar de concert, doncs sempre ja me sentia i me feia així que callés, sempre. Vaja. Vostè també ha estat un gran espectador de cinema. Sí, m'agradava molt. M'agrada molt el cinema sempre, molt, molt, molt. És curiós perquè vostè no anava a veure les pel·lícules en funció dels actors, sinó dels directors. Jo sempre mirava el nom del director. Comprava revistes, a aquella època sortia Popular en Film, Film Selectos i algun altre, i sempre estava enterat de les pel·lícules que sortien, de les que es farien, crítiques d'actors, crítiques de directors i tot. Jo, quan anava a veure els quadres, entre setmana, dels cinemes de Girona, doncs sempre mirava quin director era, i els admirava molt. Si el director, jo ja comprenia que la cinta podia ser bona, de molta qualitat. Recorda alguna pel·lícula en especial? O algun director? Bueno, jo el que m'agradava molt era un director alemany de la Casa UFA, que com va escalar el poder Lillard, se'n va anar als Estats Units, que es deia Fritz Lang, i la marca era UFA. Feien unes pel·lícules de molta qualitat, moltes i moltes. Llavors feien també unes operetes de molta qualitat. Avui dia, quan fan aquests reportatges que es veu en Lillard i se sent Lillard barbutejant d'aquella manera, sembla que l'idioma alemany és dur, és molt dur. Però doncs, bueno, en aquella època que feien aquelles operetes i senties com enraonaven els actors dolçament i les artistes, doncs llavors et donaves compte que també era dolç aquell idioma, que també era molt maco. Jo del cinema mut recordo molt Amanecer, una pel·lícula admirable, que potser va ser una de les últimes que varen fer del cinema mut, era una meravella de cine.
La va veure el Patronat, pot ser? No, aquesta la vaig veure a Girona. No, al Patronat varen començar fent cinema des de baix. Sí. Llavors, els que anàvem a la tarda a funció, que en dèiem, el que teixíem, ens donaven un paper que deia assistència, i amb allò ens podíem entrar de franca llavors al Patronat. Doncs llavors encara el feien, el rector es posava al mig de la sala i donava un cop de manivela i es veia una persona que caminava. I el rector deia, ara aquest s'encamina cap a casa seva perquè l'espera la família. Cop de manivela i el veies al pas a la porta. Sí. El rector anava explicant la pel·lícula. Explicava l'acció, això mateix. Després ja van començar a dir, ara han comprat una màquina i faran cine que corre. Vull dir, hi ha moviment. Van comprar una màquina nova i llavors doncs, ja van fer pel·lícules i gairebé totes eren d'aquestes d'episodis, de jornades, que en deien. Primera jornada, segona jornada. Eren d'aquelles que et feien estar una setmana amb el cor bategant. Vai al cor, a veure què passava. Perquè l'artista principal o bé els malfactors el havien lligat a la via del tren o estaven a punt de tirar-lo dalt a baix d'un barranc. I el deixaven així una setmana per altra, potser. Sí, a vegades durava 12 diumenges. I llavors sortien les paraules al final. Els malfactors, en castellà sortien llavors, malfactors lograran el seu fi, s'escaparà de la mort que l'espera, això ho veureu la setmana entrant, deia. Setmana entrant. I tots tornem a la setmana entrant a veure què passava. Això mateix. Vostè és un home que ha estat un gran amant del classicisme, en general. Del classicisme. De l'art clàssic. Sí. Casa seva, per exemple, té molts detalls, als sostres, a les parets, que delaten aquest amor en aquest tipus d'art. També li agrada molt el modernisme. Sí. I ja que parlem de modernisme, és inevitable parlar de la figura de Dalí. Sí, jo m'he sabut adaptar a totes les corrents artístiques. Ho he trobat, esclar, diuen que l'home és fruit, parlant ara de la mainada, diuen que els fills ara no són fills dels seus pares, són fills de l'ambient, del temps que viuen. El pare els han posat al món, evidentment, però es formen segons l'ambient que respiren i tot això. Doncs això que me deia ara, vostè... Sí, del classicisme. Per exemple, als anys 30, vostè era un gran lector de la revista de Si d'allà, si no ho tinc mal entès, en el que vostè podia empapar-se de tot aquest art i dels moviments que anaven sortint. Sí, la revista de Si d'allà era molt important. Valia molt, no se n'ha fet pas cap més com aquella. Tot primer sortia de manera mensual, quan eren així petits, però valia molt la pena. Pensi que en aquella època dels anys 20 i tot, ja vaig tenir coneixement, perquè hi havia allà una traducció en català del cas especial de Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Sí. Jo ho dic tal com s'escriu perquè no sé l'anglès, Sí. I per tant, una vegada en Churchill deia que el que no sap l'anglès i llegeix o pronuncia tal com està escrit, no fa cap carrabassada. Està molt bé en el seu terreny. I ja vaig conèixer gent així en allà. Llavors va sortir últimament cada mes, també, però ja més grossos, llavors. I al final cada 3 mesos. Em va sortir una l'any 32, perdó, o 33, doncs que parlava de l'any estava dedicat a l'art modern. Per favor, no em donaria pas una mica d'aigua? I tant, sí. Ara comprenc per què a vegades, quan hi ha aquests grans debats, de tant en quan xarrupen una mica. Doncs ara ens podem centrar en la figura d'en Dalí, de l'art modern, el surrealisme, que vostè també en va ser coneixedor arrel d'aquestes revistes que vostè llegia, com de Si d'allà i d'altres. Sí, llavors en aquesta revista, doncs, de l'art modern, naturalment, hi ha moltes fotografies de quadres d'en Dalí, i vaig sentir a parlar molt, llavors ja d'en Dalí, però ja m'hi he sentit a parlar alguna altra vegada. Per exemple, en Dalí havia donat una conferència a Barcelona i havia titllat l'Àngel Guimerà, gran dramaturg i gran poeta i gran catalanista, sobretot, doncs de cadàver vivent. I, esclar, hi va haver una mica d'aldarull, però no pas massa. Llavors, quan es va acabar, li varen dir, el varen acusar de dir, és que jo me pensava que els catalanistes reaccionarien i ja farien un escàndol, que em correrien al darrere i no va passar res, són massa pacífics els catalanistes, explicava l'home. Llavors, la relació que vostè va tenir amb Dalí també es va centrar en el fet que vostè va fer el motllo dels pans que hi ha a la façana del museu. Sí, va resultar que jo llavors tenia relacions amb el
dos d'art professional amb un guixaire de Girona anomenat Narcís Pericot. I en una ocasió me va decorar una mica la casa, jo m'agradava amb motius molt vells, clàssics, antics ja, Llavors, doncs, va venir i diu, escolteu, Masó, diu, ha vingut en Dalí i m'ha dit que si sabia d'algun flaquer que sapigués fer pa de crostons. Jo he preguntat a molts, com que eren de fornada, joves, i es havia passat molt d'anys amb pa purament diguéssim, de racionament, i llavors no es podien fer floritures perquè les farines eren de molt mala qualitat. Diu, no he trobat cap. Diu, el faria, dic, home, i tant, que n'hi faria. Sí. I li vaig fer un motllo, encara el conservo a casa meva, doncs de guix. I llavors amb aquell em varen treure 18. I vaig dir a un Pericot, feu-ne 19, jo m'engordaré un. I un dia, potser m'arribo fins a Port Lligat i li dic que me posi Dalí. Llavors diu, mireu, ve alguna vegada, si veniu a casa meva, ja n'hi he parlat, diu, podreu parlar, i vaig anar-hi, hola, xicota, mami, ara així, a veure si us deixeu veure un dia per casa, perquè ara vaig en pressa, ja parlarem de coses, això, i mira, jo vaig pensar, ja queda temps. Hi ha un adagi català que diu, el que puguis fer avui no guardis per demà. Per tant, jo ja anava esperant. Ell es va anar fent vell, jo també, i anava passant temps, cada dia la feina es anava multiplicant, gràcies a Déu, i no va ser possible. Es va morir l'home, i encara és l'hora que... És l'hora en què he anat allà i em volia fer fotografies allà al voltant, però no deixen entrar màquines. Vaig tenir la sort de parlar una vegada per telèfon amb una senyoreta que està empleada a la Fundació Gala Dalí. Sí. Em sembla que es diu Montserrat Alguer o així. Diu, miri, sempre que vulgui fer-ho, m'avisa, fixarem un dia i n'hi farem tantes que voldrem, tot sol allà vostè. Ara, amb una catarata cada dia creixent, que segurament l'extraurem el mes de setembre vinent, doncs llavors, possiblement, llavors me vindrà més bé per anar-hi, perquè ara el sol me molesta molt i molt. Hem fet un petit recordatori, doncs, moltes gràcies, Pau Masó, per haver estat avui al nostre plató i fins sempre. Bona festa major. Gràcies a vosaltres, m'ha agradat molt haver vingut. Molt bona tarda. Gràcies, bona tarda a tothom.